Que són per tu les flors de lotus, lotus, lotus. Tocava de trompeta i m'encantava el Neymar, saps? Per tu les lotus, lotus, lotus. A nivell familiar crec que tenim sort, privilegi i ambició. Hit absolut, eh? Va forta, va forta. Estic amb la família, però porto una vida de peli. El nou a l'esquena perquè em sento a la tele. És la barra. I la nena m'estimava en redua. La col·laboració que necessitava. Si m'arriben a dir que tinc un tema amb el Guillem i no m'ho crec. Però l'exigència i com la pressió és com el triple de forta. El disc el vas anar a gravar a Brasil. Quan vam arribar a Brasil va ser com això de sonar a batucada, en plan, ha de ser... Jo segueixo avançant, saps? I si m'has pillat i et vols unir, com guai. Estava tot fatal i ara estem perfecte perquè ha vingut un àngel, saps? És una mica aquest. Que bé, ui, brindem. Brindem.